Estan veient imatges del disseny del nou projecte del trono Anda de la Mare de Déu de la Preciosíssima Sang que ens arriba de mans de la Germandat del Santíssim Ecce Homo de la Setmana Santa de Gandia. Molt bona vesprada. Parlem de la Setmana Santa de Gandia. Estem així en l'hotel RH Bairena, en l'espa de la platja de Gandia. I parlem de la Setmana Santa en general, però en concret d'aquesta aportació, d'aquesta novetat que ens arriba des de la Germandat del Santíssim Exceomo. Eh, farà cinc o sis mesos, cap al mes de setembre, ja parlàvem amb responsables d'aquesta germandat a motiu d'aquesta nova imatge que aportàvem per a processionar ja en este 2022 amb la Verge de la Sang. Doncs bé, Ara volem saber com estan els treballs d'aquesta nova imatge que va processar en este 2022, però també... El trono anda. vist imatges, però anem a completar la informació i ho fem ja amb els convidats que ens acompanyen. Eh, representació de la Germandat del Santíssim Excehomo de Gandia, Maria José Tarrazó com a secretària, bona vesprada. Bona vesprada. I també el germà major, Rafael Aparís. Rafael, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, un plaer tornar a rebre a la Germandat Santíssim Excehomo eh, perquè ens agrada parlar de, de suma d'enriquir la Setmana Santa de Gandia i això és el que està fent la vostra, la vostra germandat. Bueno, la, la primera pregunta, hem vist imatges d'aquest de, de disseny del nou tronoanda, eh, molt ambiciós el projecte, nova imatge, tronoanda, eh, suposa que satisfacció absoluta no? en tot el col·lectiu de la germandat. Eh, la veritat és que estem molt, molt, molt contents per eh, la, fe, la tasca que està fent tant en quant al tema de la imatge com al tema de, de l'ANDA. Un projecte d'ANDA 9.2, eh, diferent a del que estem acostumats en la zona, i hem arriscat eh, i apostant en aquest nou projecte que, bueno, que serà fet de manera m poc periòdica, poc a poc, perquè és ah. un trono de dimensions prou considerables sí. i és una tasca i una feina diguem, un talliste, del talliste que no pot fer d'un dia per un altre. Sí. Això és una cosa que està clara. Vam signar el contracte en ell a finals de mes d'octubre, eh, principi de novembre, en un viatge que et van fer a, a Terres d'Andalusia una altra volta. I la veritat és que molt contents, molt contents per, per la, sua, bueno, pues el, la diferència que n'hi haurà en, en, en la Setmana Santa de Gandia en quant al trono diferent que anem a portar. És un, un trono més classista, perquè vam estar discutint en ell, no? perquè ell és molt barroc, eh, que la seva faena era barroca, ornamental, molt, molt carregada, i llavors, clar, dic, jo i els companys meus de directiva que me van acompanyar, li comentaven que així, a millor això era una, una cosa molt, molt, molt estrepitosa. Que ens agradia una cosa més clàssica, però també novedosa. I ell va, me va mostrar aquest nou projecte, va també arriscar, vol introduir-se en la zona del Levant també, i ens bueno, va encantar i ens va agradar moltíssim aquest disseny que ens va oferir, i és el que vam signar. Este parán de Juan Jiménez, eh, que es eh, eh, un profesional reconocido, eh, que valdona se ese también, no así en nuestro territorio y Valencia a través de la Semana Santa de Gandía, pero que a mes eh, son paráles mayores porque también opta a, a un trabajo importante allí en allí en Sevilla, ¿no? Sí, efectivamente. Eh... ell està optant, ha quedat en els, en els finalistes en els últims 8 projectes de la Setmana Santa de Sevilla en per a fer el trono anda de la, de la germana de la Santíssima Cena de Sevilla, uh -huh. però a banda d'això també està molt reconegut perquè ha fet coses per a la Macarena, eh, està treballant també per a la Setmana Santa de Màlaga, que també és una cosa també molt, molt impressionant, eh, té també cobra en el Cachorro de Sevilla, vull dir... Eh, tenim eh, moltes il·lusions en aquest xic, on esta aquesta persona, una persona bellíssima, un volem també que vingui a Gandia per a per a, bueno, que la conega també la Setmana Santa de Gandia. Clar. I la veritat és que eh, pues com el pom artista de la de la Verge, eh, ah, que ara en parlarem, per poder ara en parlarem, estar. que estem gratament sorpresos per este nivell que anem a aportar a la Setmana Santa de Gandia. Eh, eh, Maria José, jo suposo, eh, com a secretària, estem parlant del, del Santíssim Exiomo en el Germandat, eh, clar, eh, nova imatge, la vege de, de la sang, que ara en parlarem del tema de portadores també, d'aquest paper de la, de la dona, en aquest cas, eh, per a eh, portar, per a que desfile la vege de, la, de la sang. Eh, no, no us fixeu en qualsevol cosa a l'hora de perquè a més estem parlant de tresors de la Setmana Santa de Gandia, aquesta imagineria, aquest patrimoni, que vosaltres esteu contribuint a, a incrementar el, el, seu valor. Sí, per ah. supost. Eh, jo sempre he dit eh, que la Setmana Santa de Gandia té un, un, un valor incalculable en quant a la seva imagineria, tant en les imatges com en, els, com en les seues andes, i és una cosa que tenim que potenciar perquè és molt particular nostre, ja quan vam realitzar la diocesana en 2018, ja les setmanes antes de la comunitat, de la comunitat valenciana ja es van donar compte de la riquea que té Gandia en, en quant a les seues imatges. I, clar, si s'ha de fer una imatge nova, s'ha de fer igualant i riquea que tenim. A més, estem parlant d'un incalculable valor, en aquest cas, com és aquesta imatge i, sobretot, aquest trono-tronanda, eh, que, per cert, eh, la veig de la sang processonarà, En Guany, en el 2022, eso está eso está claro está claro eh, no sé en qué tipo de anda pero porque ya se dice claro. que será progresiva que primero comenzaremos en un poco digamos de las líneas básicas y poco a poco irá digamos Fechilli Trebay Juan en cuanto al tema de la talla ornamental y la verche sí La Verge ja vos puc eh, informar que la benedicció serà el dia 1 d'abril del 2022, un dia abans de que nosaltres fem el 70 aniversari de la nostra refundació. I l'artista m'ha dit que es compromet a vindre a dia per a també, doncs, bueno, bueno, pues per xerrar amb vosaltres a lo millor. Sí, sí I... seria tot un plaer. Estem parlant de Francisco Javier López de l'Espino. Sí, efectivament. Eh, no he parlat amb ell directament, però la germandat també ha contractat a un vestidor professional perquè este any, Maria José, que este any volem que la primera volta que la Belge progressione per Gandia un sigui una cosa molt especial. Nosaltres no que tenim... lluïsca, no? Sí, correcte. El projecte de la Verge és un projecte que naix de les dones de la Germandat i com a tal nosaltres estem molt il·lusionades i moltes ganes de, de participar d'ella i participar d'ella implica des de l'inici mateixa que és el vestir-la. Eixe moment que és un moment de recolliment per a nosaltres i de, de col·locar-li les peces de roba i sentir-nos a prop d'ella. Ah. I ahí també acudiu a professionals per a este, per a este, este cas, no? La veritat és es que l'escultor ens va assenyalar un poc el camí, perquè evidentment nosaltres no, no som una germana de verges, no som una germana de Cristo, i ell ens va dir que n'hi ha que tenir una sèrie de, de coneixements per a no danyar la imatge, perquè estem parlant de fusta i estem parlant d'agulles. Aleshores ens mos va mostrar a aquest xic, que també pues, bueno, pues, ja saps que este món pues, tots es coneixen. Este xic és Antonio Villar, eh, con, eh, ell vesteix al voltant de més de 80 verges en tota Espanya, també un professional com, com mana, sigui, que sap el que té entre mans, evidentment. Sí, Ens farà el vestit de benedicció i el manto de benedicció, més un, un vestit també per estar en l'església. I també vindrà per a ensenyar-les a elles o per conèixer la Setmana Santa de Gandia. Ja m'ha dit que li farà un regal a la Verge, no, no, en no, quines, no, no sé en quines condicions, sí. però bueno, pues, tot el que siga donat, bé, escupendament. Eh, bueno, ja bueno, eh, poder... antes de que sí. antes de que te tumpisca, me has la Verge... Madrid Madrid, el vestidor que había nata prende limides para hacer, dígame las vestiduras o la túnica o lo que siga. Y Madrid que va a quedar impresionado. Y digo bueno, pues y yo voy a punchar a Javier, enviarme una foto, no me ha contestado, no me ha contestado. Después que no te ganes de, de enviarme respas, pues, pero pues, si yo le a señal ¿no? I bueno, però m'ha dit que es va quedar molt impactat, que té una, una semblant molt dolç, molt, molt requeridor i que tal volta siga, si no la millor, un dels millors eh, imatges de Berge de, de Javier. I ja sí. t'ha ensenyat, l'última volta t'hi vaig ensenyar alguna que era impressionant. Sí. Así es, eh, dir, vosaltres en la vostra pàgina web de Xeomo de Gandia ja comenteu que eh, molta gent haurà vist alguna fotografia a les xarxes socials eh, d'aquest viatge que vareu fer, va ser en octubre l'últim, eh, un dels viatges que vau fer a Còrdoba, eh, de la gent per tal de veure les imatges, eh, esa imatge en fang primer que vam veure, viatge de juliol, ja deia en fusta de cedre real, Eh, de moment sense policromar, no sabem com estarà el punt de donar-li color a la, a la imatge. Ja està, segons les notícies que tinc jo, està al 95% la imatge. Ah o sigui que ja eh, està a la recta final. Segons, però ja t'he dit que l'escultor no, no salta prenda, ha sigut el vestidor el que m'ha soplado les coses com estan però bueno, evidentment ja el contracte que tenim signat d'octubre del 2020 amb l'escultor marca que l'entrega de la verge seria en la quaresma del any 2022, és a dir, del 3 de març fins al diumenge de Rams, que imagine que serà abans, perquè si l'1 d'abril té que venir-la, espere ah, sí, i desitge que estigui ja abans. Bueno, la idea, el seu primer acte processional de la Verge de la Sang serà dijous sant, veritat? Sí, correcte, la Verge serà en professor pròpia el dijous sant per la nit. Eh, I així, eh, vosaltres heu fet una crida des de la Germandat Tecceomo perquè comentàvem eh, que és la imatge que va ser processonada, eh, portada a muscles per, per dones. eh, dones. siguen de la Germandat, però també s'obri no? eh, la, la possibilitat de que s'apunte no? a aquest luxe d'acompanyar en aquest primer acte processional de la Verge de la Sang eh, feu una crida, veritat? Sí, correcte. Eh, la, la Verge volen que siga per a les dones, eh, estan les dones de la Germanda, però està qualsevol dona que vulga apropar-se i dir jo també vull. Així que aquest diumenge eh, haurà una, una taula en la plaça del Raval per a tota aquella pet dona que vulgui acostar-se i, i obtenir informació. També en el proper porrà del Raval també tindrem taula els dos dies per al matí per a tota aquella dona que vulgui interessar-se i preguntar-nos al voltant d'ella i estem oberts a qualsevol participació perquè és precisament el que volem, que siga una verge oberta a totes aquelles que vulguin vindre. Jo, jo volia comentar-li, afegint un pel que diu Maria José, que no és que no n'hi hagués ha portadores, de manera sorpresiva, eh, de cop per repent, un dia m'he cridat la gent i m'he dit, tinc ja 18 portadores. I com? Diu, si encara no han fet res, absolutament res per a fer tinc de portadores. Abans bueno, de menjar-se com... ja s'interessen. Ja s'han interessat. Ja n'hi han 18 persones inscrites en la germandat. Això sí, eh, n'hi ha unes condicions que per a ser portadora de la Betxe, que ara t'he dir Mare José, si vols. Sí, ha. sí a veure, la principal condició és que vol ser portador de la verge, és que ser germana de la germandat, que per la verge forma part de la germandat. No. Val? I eh, s'haurien de fer la, la vesta, val? però això, tota aquesta informació, a tota la dona que, que s'apropi aquest dia, els ho explicarem amb molt de gust i es donaran tots els detalls eh, menesters. No n'hi no ha complicació, no, per a formar la, part d'aquest moment històric. No, la germandat s'ha fet, eh, fet en una, una tela per poder donar tela a les persones, vull dir, a les persones que estiguen interessades, eh, i el cordó o el cíngul també li serà portat per la, per la, per la germandat. L'únic que també, per al tema de costura ja, o de modista, la germandat ha decidit que els dos primers anys siguen exentos de, de pagament de quota, vull dir, que per a poder ells ja, amortitzar. Dir-te que en un primer moment, crec que vam parlar d'això a la primera entrevista, però si no recorde mal, te ho, ho recorde ara, mm, que eren 40 persones aproximadament el que es caldria, clar, però el projecte quan... ha evolucionat, ha evolucionat i eh, ara creguem que poden vindre fins a 50 persones mm -hmm. per aportar-la a muscles. Sí. Este... que que ese no serà el cas perquè comentàvem abans de l'entrevista, eh clar, com el temps estés anar a contrarrellòg en este en este cas, però que la nova imatge ja processone, això sí, en un anda que estarà evidentment inacabada eh i segons les la disponibilitat les possibilitats anirà completant-se els diferents eh, espais eh parts de la del trono anda. Eh això vol dir que eh, en este Djousand anirà sobre rodes, en principi, no? la, la verge de la santa. Sí, correcte. Eh, principalment també hi ha que tindre en compte que l'Anda plegarà a hores a porta de la Setmana Santa, és molt justeta, i no n'hi ha temps material per a que les dones puga massatjar. Eh, un andà no es troba muscles d'avui per avui, s'ha d'assajar, s'ha de controlar el ritme, les altures, i això és el que farem una vegada passi la Setmana Santa, i ja ens posarem a ello, a assajar, a veure com ens col·loquem, però clar, aquest primer any, per supost, les portadores arrastraran la verge, estaran les barres col·locades, encara que no aniran al muscle, però sí que la, la portaran elles, i ja ens organitzarem per a poder portar la muscle en la pròxima. I a més, eh, el, el fet de, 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 les, de les, barres, no? van el, el muscle, facilita el que comentàvem, no? al ser exterior, als marges, facilita eh, que se sumen més, més dones. Efectivament, eh, en principi, el primer, eh, la primer, primera conversa que vas tindre jo en el tallista em va comentar que faria quatre barres, o sigui, sea, una fila de quatre barres davant i darrere, eh, més o menys, diguem, interiors però al llarg de que s'han desenvolupat el projecte em va comentar podien fer les barres eh, diguem, més exteriors, exteriors, però que així a la part diguem, de fora la gent puga també posar-se, si teniu prou costaleres o prou persones, que, pues, ell m'he parlat de costaleres però són portadors, portadores, sí, ja, portadores. el seu més com mentalitat és, és, costalero. Entonces, em va comentar podria podia posar-se també per fora i així queda més lluïdor també el fet que n'hi hagués tota una fila de persones i no que n'hi eh, persones landa i persones, sinó tota una fila de persones que feia una cosa continuada. I al final, més o menys, li ho vaig comentar a la directiva, em va dir que sí i ja s'ha modificat aquest projecte. Ah. També ell, a l'hora de signar el tallista, em va dir que el disseny que heu presentat o que heu mostrat que ell era un artista. jo igual mal ser un dia pel matí i comença a calfar-me el cap o tinc el gusanillo i li una un cosa, canvi una cosa, una altra cosa. Dic, jo, la meva, la meva creació... És una peça viva. És una peça viva. Entonces, el que n'hi ha presentat és el que serà, lo el general, sí. però no hi ha un canvi que ell de sobte eh, ha canviat. També em va dir que volia clavar dins l'escultor que li farà no sé què, no sé quan, i dic, bueno, això és qüestió tegua i d'ell ja s'aclariré. Ah, bueno, Maria José, ja estem en la recta final d'esta xerraeta. Eh, que, que és tot un luxe, no?, formar part d'aquests moments que deia jo, moment històric, ja el primer, el primer acte processional dijous sant eh, d'esta Setmana Santa del 2022, amb eh, el primer acte processional de la Vetge de la Sang, i estar ahí, no?, formar part, i que eh, qualsevol persona, qualsevol dona que vulgui, pot formar part no, d'aquest moment eh, històric. Això és un, una satisfacció. Sí, per supost. Eh, eh, com ja ha dit Rafa fa un moment, eh, la Germenda complirà 70 anys de la seva refundació i és un fet molt especial el poder eh, retornar, perquè damunt portem eh, el paró d'aquesta pandèmia i, i l'últim any abans de la sí. pandèmia, que damunt també es va ploure, sí. Entonces, el tornar, el ressorgir en un projecte nou, esperançador i en noves il·lusions, i per això torno a repetir que fem una crida a qualsevol dona, ja siga una dona que ha vist la Setmana Santa sempre des de la seva cadira el divendres sant, o siga una docofrade d'alguna altra germandat que tinga inquietud per li porten una verge, eh, siga gent que, que inclús és de fora de Gandia, però té il·lusió de poder vindre i participar, qualsevol dona és benvinguda. Bueno, eh, la, la base per a la informació poden contactar amb vosaltres a través de la web aquesta és la vostra web, ahí està tota la informació per a contactar amb vosaltres i, i poder formar part no, d'aquesta gran família que és el altíssim Ecceomo de, de Gandia. Sí, sí, efectivament, està en la pàgina web la, lo que és la informació bàsica per a poder sí. inscriure's, però si necessitem més informació més concreta, com ha dit Maria José, eh, esta setmana, el diumenge, volem muntar un estant en el passeig cantó Rausell, un estret de xicotè, si hi ha alguna persona que vulgui escriure's, o vulgui informació, diumenge pel matí, i la setmana que ve, en el porrà del Raval, pues, on, mos, on mos, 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 indiquen, pues, mos, anirem i també, dissabte i diumenge pel matí, estarem. Eh, ja per acabar, eh, amb el permís de la vetge de la, de la sang, que eh, també he de recordar eh, esa aportació no, que fa la germandat del Santíssim Exeomo a la Setmana Santa de Gandia. Eh, Són molts els actes, no? l'acte sacramental del judici de Jesús, el via crucis pels carrers estrets i antics del Raval, la processó del titular dimecres sant, la processó infantil de divendres sant amb l'Exiomet i ara evidentment, la processó de la Mare de Déu, que, que donarà que parlar, no? crec jo, com dieu vosaltres, per l'extraordinària i magnífica talla. Així és que eh, tot siga per la, per la Setmana Santa, no? Sí. sí, per ah. supost. Al final, el que s'ha de fer és treballar per engrandir la nostra Setmana Santa i per poder estar ben orgullosos d'ella i dir ben alt que som gent de Setmana Santa. I nosaltres estarem ahí, per a contar-ho i disfrutar-ho sí, en, claro. en família amb el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies eh, per tornar a visitar-nos a este temps de, de magazine i seguim el rastre de la Verge de la Sang. Convidar-vos ja al dia de la benedicció, l'1 d'abril, que és el, si voleu, dit el dia... 1 d'abril del ah. 2022, no, encara no han concretat l'hora, però vamos, serà per la vesprada nit eh, per a fer la benedicció ja m'ha confirmat l'abat que podria també vindre a aquest acte i a veure si comencem ja el tema protocolari perquè és una cosa que nosaltres desconeguem sí. i n'hi haurà que investigar. A disfrutar-ho Ja a amb molt de sentiment i molta, molta estima. Moltes gràcies. Gràcies. Sí. gràcies. Posem pues nosaltres el punt i final, ja hem vist, volíem parlar eh, perquè sempre hi ha motius per a parlar de la Setmana Santa de Gandia. I és que són moltes les germandats eh, que contribueixen a que la Setmana Santa de Gandia eh, siga una Setmana Santa molt gran. I hem vist, continua sumant, com en aquest cas, amb la nova imatge de la Verge de la Sang de la mà de la Germandat del Santíssim Ecce Homo. Sense oblidar, el trono anda, i això el dijous sant, podem veure com, eh, ese, com va pels carrers la nova imatge de la Verge de la Sang, que és el seu primer acte processional. I nosaltres serem, testics. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i ja saben on trobar-nos si tenen ganes de més. Així, en Telesafor.